Quan els joves d'Alzira estan immersos entre llibres preparant els exàmens de final de curs, el Bloc Jove d'Alzira reclama més llocs per a estudiar. Per als joves valencianistes, els horaris de la biblioteca i els llocs no són suficients per a poder estudiar en condicions. Actualment es pot anar a la biblioteca de 9 a 2 i de 4 a 8 i mitja entre setmana i els dissabtes de 10 a 2. A partir de l'1 de juliol l'horari serà reduït només al matí de 9 a 2. Des del bloc s'indica que molts joves opten per anar a biblioteques de localitats veïnes com ara Carcaixent o Algemesí o a la ciutat de València davant el col·lapse de la biblioteca alcirenya. El Bloc Jove d'Alzira demana que s'habiliten altres espais d'estudi durant aquestes setmanes d'exàmens, amb aules com ara els col·legis o instituts públics o a la mateixa Casa de la Cultura.